Bon dia a tots. Gràcies per vindre a aquesta roda de premsa que té per objectiu parlar de mobilitat a Vila-real. Objectiu secundari seran presentar-los les millores associades al nou contracte de bus urbà de Vila-real. També farem alguna avaluació sobre l'evolució de viatgers i al mateix temps aprofitarem per tal de parlar-ne, jo diria abundar, en tota la qüestió relativa a la zona de baixes emissions municipals que tanta controvèrsia o tant de debat està portant. M'agradaria començar per un projecte estrella, un projecte de progrés d'aquest govern municipal, que com saben és l'autobús municipal. El bus urbà de Vila-real, conegut popularment pel Groguet, i les noves millores associades al mateix. Com saben, els plecs de l'autobús municipal se feren realitat després de garanties jurídiques exercides per diverses companyies i des de finals de l'any passat, des de l'any 2022, ja el bus, recorden aquella plica important per valor de 5 milions d'euros en butlletins oficials europeus i en tota la cascada posterior, i se la queda la empresa actual, que és la que vostès poden veure arran de l'autobús, quan passa. Quines millores més importants entre en l'autobús? Primer podem parlar de la nova marca. Com veuen, l'autobús està rotulat d'una manera més moderna, més esquemàtica, més d'acord amb els models de bus urbans. Per tant, podem veure que el concepte central va ser el que tenen dalt, Groguet, bus urbà de Vila-real, amb la G subratllada. Ixe serà el model definitiu, el que tenen a baix, i com podran veure, aquest autobús i les marquesines posteriors que veurem també permetran donar-li joc a la publicitat municipal o a la publicitat privada. Estem encetant un procés de concurs, un concurs de bases per a la publicitat. Amb tot, a partir del moment en què el nou bus rode, que serà una qüestió de poques setmanes, ja l'Ajuntament de Vila-real podrà promocionar en la part posterior, com podem veure, i en els dos laterals, aquelles imatges que siguin d'interès municipal, i ara m'invento una, des de la Setmana Santa pròxima, si és que arribem, fins que els veïns de Vila-real puguen tindre una bonificació de l'IBI. Algunes característiques dels nous busos, veuen ahir, són vehicles menys contaminants. Exactament són del model GNC, que vol dir gas natural comprimit, i per tant abandonem per sempre més els autobusos de combustió fòssil directa. A més, són uns autobusos un poc més menuts. Malgrat això, s'augmenta el nombre de places per a persones amb discapacitat. Passem d'un espai a dos. Augmenten també l'espai per anar dret i disminueixen el número de proporcions de cadires, insistisc, d'acord amb els autobusos homologats
de les principals ciutats. Per tant, aquesta seria la nova imatge, aquest seria el nou nom, aquest nom que coincidís amb com li diu la gent ja a aquest autobús de Vila-real. M'agradaria subratllar de nou, perquè és un fet distintiu d'esta casa, important, i que som de les poques ciutats d'Espanya que ho té, i és que l'autobús és completament gratuït. Saben que la Generalitat últimament ha fet molta publicitat, tot i arribant juntament amb el govern d'Espanya, amb una sèrie de bonificacions del 50%, o fins i tot també gratuïtes per a determinats umbrals d'edat, el bus urbà de Vila-real és completament gratuït, completament gratuït. En la línia de complir amb la llei de canvi climàtic i transició energètica. Perquè aquesta també és una manera de complir la llei de canvi climàtic i transició energètica, que no és només l'article 14.2 de la zona de baixes emissions. Complir la llei de canvi climàtic és fer moltes coses, i aquestes més de 90% de coses l'Ajuntament de Vila-real les està complint. Estem parlant, i això és un dels punts centrals de la roda de premsa d'avui, de les millores inherents o associades als plecs de l'autobús urbà de Vila-real. Saben, ja està en el paisatge urbà de la ciutat, que una d'aquestes millores eren la incorporació de noves marquesines. Este és el model. Són unes noves marquesines, què vol dir? Estan escampades arreu d'Espanya, arreu de les ciutats també del nostre entorn, i com ha de ser, han estat personalitzades en els colors de la casa i, evidentment, este és el disseny. Com podem veure, són unes marquesines que en número de 10 anirem introduint pel paisatge urbà. En aquest moment ne tenim ja 5 pràcticament enllestides. La primera que vam posar és en l'avinguda Tàrrega, la parada amb més freqüentació. I com podem veure, doncs incorporen també una sèrie de característiques interessants. A banda del color corporatiu, a banda de la imatge i del logo de l'Ajuntament, apareixerà la informació pertinent dels circuits de les dues línies de bus urbà i a banda de tot això també apareixen aquesta zona per a persones amb discapacitat i conforme diuen els moderns recolza isquios, no? És això que ho està l'autobús i esperant, queda una miqueta mal però es diu així, no? I després, aquesta marquesina se completa en un mupi que et fa tant de paravent com d'un aparell publicitari que també estarà gestionat per l'Ajuntament de Vila-real dins d'eixa ordenança que estem enllestint. També a curt termini, les parades tindran una pantalla que informarà sobre on està el bus i el temps que li faltarà per arribar a la parada on estiga l'usuari. Per tant, jo diria que unes marquesines, jo diria que senzilles però modernes, jo diria que funcionals, i unes marquesines que donaran distintes solucions a distintes necessitats. La primera, sense dubte, seguretat i confortabilitat per als usuaris del bus. I a més, doncs si l'Ajuntament se guanya uns dinerets en publicitat, doncs no li vindrà mal a una casa com esta que li fan falta els diners. En la part de baix tenen una parada doble, que té el mateix disseny que la simple i que la idea és posar-la en la subestació, si me permeten l'expressió, de la bàscula. Saben que la ciutat està organitzada en dues estacions. Una és la subestació de
el col·legi, a la vora del col·legi Concepción Arenal, la bàscula que coneixem a Vila-real, i ja serà doble, perquè és molt freqüentada, i l'altra serà, en aquests moments no és, però l'altra serà quan puguem recuperar aquesta estació intermodal de bus en la part trasera, la part darrere de la placeta de l'estació, que, com saben, desafortunadament no va ser el projecte perquè no es presenta cap empresa i que tenim voluntat, en fi, en el curt termini, l'Ajuntament actual, emprendre aquest projecte. Ahir tenen l'evolució de les dades, no la podem veure, no? No la podem veure, però l'evolució de les dades va en el sentit actualment d'estancament. Saben que tots els busos de les línies ordinàries espanyoles, la pandèmia va significar un abans i un després, i estem situant-nos en eixa mitja de 225.000 usuaris any. Viatgers any, perdó, 225.000. Constant abans, o després, millor dit, el servei de premsa municipal, fins i tot es poden donar les dades concretes. No? Nosaltres entenem l'evolució d'acord amb els temps actuals i, evidentment, seguim millorant dins del patró general i estructural, que és difícil de tocar, però seguim introduint millores a peticions de determinades persones o de col·lectius. L'última que hem introduït des del mes de febrer ha estat una suggerència de persones que apuntaven que seria molt convenient adelantar la primera eixida des de les 7 i mitja, la primera expedició de les 7 i mitja a les 7 i quart del matí, per tal de fer possible una arribada puntual a l'Hospital de la Plana. Aleshores, estes són evidentment, algunes de les millores, aquesta és l'última, que permet donar servici a un lloc, evidentment, d'alt interès general, com és l'hospital. Saben, a més, que també han fet esforços d'adaptació horària per a que els estudiants dels 3 dies que té la ciutat pogueren arribar a hora, i així també hi ha una hora confortable per arribar a casa, etc. etc. El perfil dels viatgers, bueno, el perfil dels viatgers d'això i sa mitja, 225.000 anys, viatgers anys, és un perfil esperable, i en números grossos podríem dir que un percentatge important són persones que per distints motius o no tenen carnet de conduir. Estic parlant d'adolescents, estic parlant d'algunes persones majors, però no estic parlant de iaios ni de tercera edat, estic parlant de persones majors que no tenen carnet. I m'agradaria, si me permeten un poc l'expressió, en fi, contar-los una anècdota, no? Perquè moltes voltes crec que perdem un poc la perspectiva. Me comentava fa poc un empresari que té una mercantil en la carretera d'Onda, pràcticament la CB20, pràcticament en l'interterme Onda-Vila-real, però en Vila-real, que per necessitats del servici havia contratat, una cosa que ens alegrem, no? És a dir, Vila-real creix en població, Vila-real creix en activitat econòmica, i este grapà de persones, perquè eren un col·lectiu d'una dotzena aproximadament, en de Perú, viuen a Vila-real, quin millor lloc per a viure que Vila-real, per veritat. I aquestes persones se preguntaven com anaven allí a treballar. No tenen cotxe, ni tenen per què tindre'l. Desafortunadament, les línies d'autobús regulars són molt millorables, per dir-ho d'una manera suau, no tenen motocicleta, i pot ser que pogueren accedir a una bicicleta, però també els carrils bicis pues, els haurem de millorar entre tots. És a dir, m'agradaria posar en el debat això, no? Perquè moltes voltes oblidem que la gent no té per què tindre un mitjà de comunicació privat
per tal d'accedir al seu treball. I això pot ser que canvia més encara quan en l'esperable llei de mobilitat que s'esperava per a este primer trimestre del 2023 i que pot ser que per algunes raons se retrasi, quan eixa llei de mobilitat establisca que la mobilitat és un dret, aquesta situació encara estarà més en el debat públic, perquè avui la mobilitat no és un dret. Però en el moment en què siga un dret, els poders públics hauran de fer un gran esforç per fer possible eixa mobilitat d'una manera universal. No? Per tant, en eixe sentit també estem treballant. Dona una gran satisfacció per a l'Ajuntament de Vila-real que dones i homes majors de mobilitat condicionada, reduïda o molt reduïda puguen acostar-se des del mercat municipal al centre de la ciutat, si vulguin a la perifèria, utilitzant el broquet. Dona satisfacció. Per tant, jo sí que els demanaria als mitjans de comunicació que entraren en aquest debat, que el tinguem present. I, des de luego, alguns cants de sirena, anava a dir ben intencionats, però crec que és tot el contrari, encara que cada volta menys, no? Que parlen dient coses del groguet que no són veritat, doncs digueren el que digueren, estem en una democràcia, però la realitat és esta, les dades estan ahí, les dades estan ahí. I possiblement són fruit, l'altre dia li contestava a un ciutadà, possiblement són fruit del desconeixement. Com que el que parla en la seva vida professional és usuari de transport públic, tant de bo que vostès també, no n'hi ha res millor que conèixer el transport públic, autobús, rodalia, taxi, per tal de saber ben bé de què estem parlant. Passem, Muriel, per favor. Aquesta és una altra de les millores. És a dir, ixe també s'incorporava una millora en ixe plec de condicions. De 10 plataformes. Són plataformes que, evidentment, per als usuaris les agraeixen molt i també per als conductors, perquè dona seguretat baixant i pujant, amplia la vorera i, evidentment, també facilita les coses per a les persones de discapacitat en la seva mobilitat, pujant i baixant la rampa als autobusos. Avui per avui n'hi ha dues instal·lades, una en l'Avinguda de Grècia i una altra en el carrer Constitució, que és esta. Precisament a la vora del Barranquet, per tal de facilitar l'arribada al mercat o també al costat del CRIS o al costat del centre d'Alzheimer, per tal de facilitar l'arribada, les expedicions a aquestes dos centres. Tenen baix dos mirades centrals, una genèrica i l'altra també tenim la possibilitat de posar plataformes asimètriques, no plenament rectangulars, en el cas de que foren necessàries, per a alguns carrers o això, no? La de l'Avinguda de Grècia, si han passat per allí, ja hauran vist que està posada en el carril bici i, per tant, com apareix també en altres ciutats, permet pujar per dalt, baixar, en fi, que no siga realment un obstacle per a la mateixa. Passem, per favor. Què són les dades? I, bueno, esta era la presentació i volia acabar parlant un poc del tema estrella dels últims anys, els últims mesos, per favor, últimes setmanes, que és la zona de baixes emissions municipals. Bueno, com saben, jo crec que està el debat en el carrer, crec que està en l'última fase del debat. En el plenari de després ahir, l'Ajuntament de Vila-real va aprovar una moció d'alcaldia al Ministeri competent, que és el de Transports, en el sentit de demanar-li al Ministeri dos temes que creiem que són, almenys, estan en el debat i jo diria que tenen molt de trellat, tant des del punt de vista polític com des del punt de vista de l'essència del que estem demanant. Una primera observació que se li fa al Ministeri és que en eixa llei de canvi climàtic i transició energètica, en la que s'estableix, en la que se graduen i se posen
rangos o jerarquies de grups de ciutats per habitants. D'ahir que Vila-real, al ser major de 50.000 habitants, juntament amb Castelló de la Plana, tinga obligatorietat de tindre una zona de baixes emissions municipals. Ves de veres que se puga tindre com a criteri, criteri estrictament demogràfic, però que no siga l'únic ni que siga excluent. I per tant, de que si estem parlant realment d'emissions, perquè estem parlant de zona de baixes emissions municipals, si estem parlant d'emissions, és a dir, estem parlant de contaminació, que siguin els umbrals de contaminació, els índexs de contaminació, els que siguin el criteri preferent. Pensem que no és una petició descabellada, sinó tot el contrari. I a més, la segona petició que vàrem fer i que vàrem aprovar és que, i lligada a aquesta que acaba d'explicar, al igual que la llei de transició de canvi climàtic i transició energètica de maig del 2021, diu que serà obligatori, artícul 14.2, serà obligatori crear una zona de baixes emissions municipals en tots aquells municipis majors de 50.000 habitants. I en tots aquells majors de 20.000 habitants que tinguin uns índexs de contaminació, ahir sí que ho diu, elevada. Per tant, el que demanem és que les ciutats de 50.000 habitants i escats, és a dir, molt poquet per damunt d'habitants, que se mos aplicara aquest mateix criteri que per a les majors de 20.000 habitants. És a dir, que nosaltres tinguem que demostrar-li al Ministeri que tenim uns índexs de contaminació que són els que tenim. I Vila-real, per la seva estructura urbana, compacta, molt vertical, molt poc dispersa, és molt poc contaminant en trajectes, en cotxes, per tal de dir-ho d'una manera gràfica, no? I per tant, a hores d'ara i en les nostres dades que tenim, d'acord amb els índexs que desenvolupa el Real Decret de 27 de desembre, que després ahir, no estaríem obligats. Arribada així, vull tornar a dir una cosa important. No caiguem en l'error de fer sinònim la llei de canvi climàtic i transició energètica a zona de baixes emissions. És un punt, bàsicament, d'una quinzena que l'Ajuntament de Vila-real està complint des de fa temps. Este govern va crear el primer carril bici de la ciutat de l'any 2013. Jo això ho dic en una miqueta d'orgull i al mateix temps de tristor, perquè este govern municipal crear el primer carril bici l'any 2013 vol dir que el PP en 16 anys va fer el que va fer en carril bici, és a dir, zero. L'autobús gratuït, i sobretot ara, de gas natural comprimit, va a baixar les emissions. I és una aposta per a que la gent deixi l'automòbil en casa. Un altre punt que complim de la llei. Podríem continuar. Aparcaments dissuasoris, pla municipal d'aparcament, aprovació del pla municipal de sostenibilitat amb una subvenció de FEDER. És a dir, tota una sèrie de conjunts d'actuacions que, repetisc, estem fent i estem complint la llei. Per tant, això seria la idea. És de veres que, a més, per tal d'arredonir-los el concepte, esta zona de baixes emissions municipals hauria d'acabar, així ho diu la llei, en una ordenança municipal, que, com saben, és l'organisme legal que regula la seguretat jurídica en els municipis. Aquestes ordenances municipals només les tenen en aquests moments 22 municipis de 150. I en dos d'ells, en Madrid i en Barcelona, n'hi ha dues sentències que han invalidat quasi bé totalment i en una altra només parcialment aquesta zona de baixes emissions municipals. Per tant, n'hi ha molts elements damunt de la taula que avui ja són prou significatius per tal, com a mínim, de protestar, de buscar raons
per a que Vila-real no complisca d'una manera imperativa i atenent als 50.000 habitants esta concreció de zona de baixes emissions. A més, n'hi ha una zona fonamental. Este govern ha de recolzar, recolza i recolzarà el teixit comercial menut. I, evidentment, nosaltres pensem que fer una mella central en la vila i en els principals ravals, on encara més condicionem l'accés, condicionem la circulació i condicionem els aparcaments, introduint càmeres, introduint targetes, introduint volardos i introduint més dificultats, només falta això per a este vora 1.000 comerços que té la ciutat, on estan passant moltes dificultats. Lògicament, no només pel tema de l'accessibilitat o de la mobilitat, però és de veres que no tenim dubte que un instrument com este no vindria a sumar, sinó que vindria a restar.